companys de la residència, de la família i per tots aquells que us cuiden. Doncs cantem-li aquests goixos de Sant Crist de la Via. Farem una estrofeta. Déu salvau per la drecera, siau el nostre banderer, siau la nostra bandera, Sant Cristo de Bari, siau la nostra Oficial de la festivació a les 9:30 que fan les crios, que encara n'hi ha molts que han d'arribar, potser, perquè demà hi ha animació. Ja havia fet aquesta mitjoreta des de la plaça del Mercat. La pregunta és... A quina hora hem arribat? Bon dia! Bon dia i bon profit. Què aneu a esmorzar? Això és bo, esmorzar, agafar forces. Yeah.
Fem una estrofa i quan diem siau la nostra bandera, tots el trams amunt. D'acord? Fins que els braços arribaren de les que us guarden aquí. Aquella és alegre perquè us veu de dia i de nit. Vos la vereu més del cel amb vostre amor infinit. Preparats? Siau la nostra bandera, Sant Cristo de Madrid. Siau la nostra bandera, Sant Cristo de Madrid. Una cosa. Tots amunt amb els vostres ramells de flors. Representen tot el que vosaltres li voleu dir avui al Sant Crist. Gràcies per la família que teniu, els pares, els padrins, els mestres a l'escola, per tantes coses que fan el pare i la mare per tots vosaltres. I li volem dir gràcies per tantes coses que ens doneu. Tots a poquet, anar pujant. Recordeu de treure el paper i el tirareu aquí. Siau la nostra
No cal fer els salts aquí. Bueno, por ahí, no digas. Hay algunos que pisan. Para saltar, no. Molt bé, la xaranga Estrella Davant, un fort aplaudiment per ells! Fora aquest aplaudiment per la xaranga Estrella Davant i aquests gegants i gegantes, aquests geganters i geganteres que han estat amb nosaltres aquí tota l'estona. Doncs ara necessito de la vostra ajuda, perquè ara necessito que em digueu si se sent o no se sent. Sí? Se sent o no se sent? Sí? Ara no? Sí, vale. Un, dos, tres, quatre! Molt millor. Què, tornem a començar? Doncs vinga, ja sabeu, mans en l'aire i picant de mans ben fort! Ha, ha, ha! Rínxols! Angelina! Hop, hop, hop! Ha! I un, dos, tres... Espera, pareu un moment. Perquè vosaltres ho esteu fent molt bé, però mireu les famílies. Mireu els profes. S'han pensat que això és la tele. A veure, profes, hem dit que això era per les escoles Era un i les espectacle. escoles sense profes no o no? Per totes les edats, necessitem que els pares, Les mares, totes les famílies que estem aquí, quan nosaltres aixequem les mans, tots els pares i les mares, els nens i les nenes, els nois i les noies i professors i professores aixequen les mans en l'aire. A veure aquestes mans en l'aire. hi ha un noi que Allà veu al final, mans en l'aire. hi ha un noi que veu un plugón negre, però ese es el de seguridad, ¿no? Que Es està el de seguridad. Xipre, ¿no? Es el de seguridad. Vale, Ese seguridad. no le digas nada, que no. Tonto rollo. I quan nosaltres piquem de mans, Tothom pica de mans, som-hi! Ha! Dos! Un, dos, tres, quatre! molt millor, molt millor. Doncs vinga, va, tornem a començar. No, però espera, Què? abans podríem fer una prova d'aplaudiment inicial. Ah, xachi, hi haurà un moment que... I senyors, estigueu atents perquè a l'esquerra hi ha un nínxol recient sortit de la perruqueria. Tenim l'home de les 1000 cares, l'home de les 1000 disfresses. Vull un fort aplaudiment de benvinguda per en Rínxols! Però atenció, perquè aquí a la meva dreta un home que no calla ni sota l'aigua. Doncs no! Que parla més que mi. I això que menjo molt! Ara un fort aplaudiment per en Pancholina. Yeah! Gràcies!
I darrere nostre, ben ballar petits i grans, ben ballar fins i tot els que encara estan fent l'ofrena de flors, l'únic, l'increïble, Engradassons! Atenció perquè no hem vingut sols, hem vingut amb l'home amb les potes més llargues. Un fort aplaudiment per al Luco, Potes llargues! I atenció perquè nosaltres som els Fes Tomàquet i hem portat la fórmula de la festa. Vinga, tothom mans en l'aire! Aquestes mans en l'aire. I ficant de mans ben fort! Som-hi, que estem de festa. I qui pugui que ens segueixi. És molt fàcil. Para-pam, pam, para-pam, pam, para-pam, pam, para-pam, para-pam. Un fort aplaudiment! Esto bailar. Més fort! Amb un crit. Hem sentit més. Som els Fes Tomàquet i hem portat la fórmula de la festa. Una fórmula que no té un, ni dos, ni tres, ni quatre ingredients. Si no cantessin, atenció. Però, l'Aifa. espera. com cada any venen a oferir pompes de flors. Ara pujaran i cantarem tots aquest Boixos al Sant Crist de la Navera. Sigueu benvinguts.
ja tenim aquí el club de futbol de la gent. No podia ser altre color que el blau i l'ara. El que sí demanem al Sant Lluís és que facin molt sol. No estem a sota. Va, cantem els versos del Sant Lluís. El que sàpigui la tornada que canti, farem les coses primera, que és la més popular. Deus amar, la trescena, si ao nostre pedante, si ao la nostra bandera, San Cristo regalaré, si ao nostra bandera, San Cristo regalaré. Demà un dia pujareu, riu amunt, tot fent camí, fins que als nostres arribareu, de les que us guardem aquí. Aqueixa terra és alegre, perquè us veu de dia i de nit. Vos l'alegreu més que el segre, el vostre amor infinit. Tots, si au la nostra bandera, San Cristo regalaré. Si au la nostra bandera, San Cristo regalaré. Que així sigui, i moltes gràcies per haver vingut com cada any a portar aquest pomell de flors al nostre Sant Crist. Moltes gràcies. I ara fiquem la mans més fort! Bugui, bugui! Bugui, bugui! Més tomàquet, bugui! I ara fiquem la mans! Vinga, fiquem la mans aquestes mans! Panxolina, què t'ha semblat aquest públic? M'ha semblat meravellós, m'ha semblat fantàstic. Ahir ho vam provar sols a casa i no va ser igual de divertit. Així que un fort aplaudiment per tots vosaltres, que ho heu fet molt i molt bé. Molt bé. Un aplaudiment també per l'Ajuntament. La paeria, perquè aquest any els bons no podíem, però nosaltres sí. Sí, crec que sí. I dir-vos que els hi fem un regal, vols dir? Els hi fem. Voleu un regal? Un regal per tots, però sense sorteig. És molt fàcil. Primer, mira, us heu de pujar a la pàgina web mestomàquet.com.